En aquesta ocasió, voldríem agrair al concessionari Avelló Autotec, situat a la carretera l'Aldea Tortosa, quilòmetre 2,5 de Tortosa, per deixar-nos gravar aquest Hyundai i20 Active i portar-lo al canal. Benvinguts, som Guardians of Cars i avui analitzarem aquest magnífic Hyundai i20 Active. Com podeu veure, ara estem a l'interior d'aquest Hyundai i20 Active i aspectes a destacar. Tenim els elevadores davant, el del conductor és elèctric, automàtic, i els altres són elèctrics. Tenim un volant multifunció per respondre al telèfon. També tenim el limitador de velocitat. Després tenim el sistema multimèdia de ràdio CD. Després, un altre aspecte que també hem de tenir en compte és que té Bluetooth. Comprovarem la ventilació. La veritat és que està molt bé. Té molta potència aquesta ventilació d'aquest Hyundai i20 Active. També, aquí baix, hi podreu observar dos tomes de 12 volts, la de toma auxiliar per al mòbil o per a un altre aparell que volguéssim enxufar-hi i una toma USB. Tenim també el canvi manual és de 5 velocitats. Aquí tindrem per activar i desactivar els sensors d'aparcament trasers i per activar i desactivar l'Start and Stop. I en quant a espais per poder deixar objectes, tindrem per aquí, aquest espai petit d'aquí, dos portalates i aquí davant del canvi de marxes. També a les portes, a les guanteres, i la guantera de l'acompanyant. L'equip de música d'aquest Hyundai i20 Active té 6 altaveus. Després, els seients d'enrere són d'un tacte semirígid. Són de tela. Ens ha agradat que tingui anclatges isofix. També, com podeu veure, tenim que té 3 reposacaps. La veritat és que s'hi està còmode en aquests seients i l'altura del cap, doncs la veritat és que està acceptable. Puc viatjar còmodament. Ara passarem a analitzar el motor d'aquest Hyundai i20 Active. Com podeu veure, tenim un motor turbo GDI d'1 litre, 3 cilindres en línia i també tenim que té 100 cavalls. La distribució és per cadena i els consums d'aquest Hyundai i20 Active són 5,9 urbanament, 4,1 per carretera i 4,8 consum mixte. Ara analitzarem el maleter d'aquest Hyundai i20 Active. Però abans us destacarem els sensors d'aparcament d'enrere.
aquest Hyundai i20 Active té 326 litres de maleter. Aquí té la seva llum del maleter i té uns anclatges per portar millor els objectes. Aquí baix i aquí tenim un altre. I aquí tenim per si voldríem portar algun objecte paregut a una botella d'aigua. Després tenim un doble fons, un kit per si punxem la roda i després aquest doble fons el podem baixar. El que tenim també en aquest Hyundai i20 Active és que podem abatir els seients. Bé, ja tenim els seients abatits, tenim un espai més gran i concretament augmentarem l'espai del maleter a uns 1.042 litres. Analitzarem ara els detalls de l'exterior. Tenim que aquest Hyundai i20 Active té antiboira, moldures crossover al llarg de tot el vehicle, unes llantes d'aleació de 16 polzades, aquestes barres que li donen un toc més crossover i molt elegant, i un altre aspecte que ens ha agradat molt i que destaca enfront a altres vehicles és la tapa del dipòsit de combustible. Hem analitzat la versió del Hyundai i20 Active Class i ara anirem a analitzar la versió tope de gamma del Hyundai i20 Active, la versió Style. Té Keyless Go i quan arribem al cotxe ens detecta i obre els retrovisors. Entre les opcions d'equipament d'aquest Hyundai Active Style tenim unes llantes d'aleació de 17 polzades. I a l'interior trobem que no cal engegar el cotxe amb el clau. Engegarem amb botó i amb el sistema Start-Stop. Com podeu veure, tenim el motor engegat i un altre aspecte de la versió Style, tope de gamma d'aquest Hyundai i20 Active, és la seva pantalla tàctil. Tenim la seva ràdio per si volguéssim connectar un dispositiu mòbil. Després, una opció molt interessant que té aquest tope de gamma, el seu navegador. La configuració del sistema, sigui la navegació, el so, la pantalla, el Bluetooth, diferents opcions del sistema i el Wi-Fi. I tindríem una opció de repòs. Una opció d'aquest Hyundai i20 Active que ens ha agradat molt ha sigut la càmera de marxa enrere. Com ara podeu observar, poso la marxa enrere en aquest Hyundai i ens apareixerà la càmera trasera
en la pantalla tàctil. Molt útil per poder maniobrar. Bé, ja estem en marxa i aquí tenim aquest Hyundai i-Ven Active. La veritat és que en aspectes de destacar que ens han agradat molt ha sigut la seva direcció molt suau, un motor elàstic en unes marxes llargues. Després aquest motor ens ha agradat molt la seva suavitat a l'hora d'accelerar. I la veritat és que el confort de marxa en aquest cotxe ens ha agradat molt. Com podeu veure, té una acceleració molt progressiva i el confort es nota en tots els aspectes. Una frenada molt acertada i els seus virats en retondes, la veritat és que se fan molt suaus, no té gens de sobreviratge ni subviratge i fa que puguem tindre una qualitat de marxa que està a l'altura d'un bon cotxe. Després també ens agradaria destacar la suavitat d'ús i molt bo el sistema de start and stop. El vam trobar que era un sistema molt suau, la veritat. Que si bé no te'n dones compte de que s'apaga el motor i que es torna a iniciar quan apretes l'embrague, i ens va agradar molt, la veritat. Tot el cotxe en si té una suavitat i la veritat és que vam quedar molt contents. En aquest cas vam poder donar una volta amb el màxim de gamma, que era l'acabat Style, amb un motor de 1.000 centímetres cúbics i 3 cilindres de 120 cavalls de gasolina, però tot i ser un motor tan petit, al qual el turbo compressor li ajuda molt, tenia una molt bona elasticitat i la resposta de l'accelerador era immediata. Molt suau, molt progressiva. A part, també, tot i ser gasolina, al ser un motor molt petit, el seu consum és ínfim. El tacte de l'embrague és molt suau, al igual que el de la direcció. No cal fer cap esforç. El motor és molt silenciós. Cal destacar la seva bona visibilitat. Quasi no ens trobem en punts secs. I les seves lunetes àmplies ens ajuden molt.
També en l'acabat Style ens trobem amb les lunetes del darrere tintades, la qual cosa ens dona un punt més de privacitat. La seva insonorització és magnífica, té una molt bona insonorització i per a realitzar viatges llargs per a autovies i autopistes o carreteres és espectacular. L'equip de so amb el que compta, de 6 altaveus, tot i no ser d'alguna firma reconeguda, és de molt bona qualitat. Té un so envolvent molt destacable. La velocitat màxima que té aquest cotxe és de 183 km/h. I el 0 a 100 el realitza amb uns 10,4 segons estandarditzats per la marca. Amb tota la gamma de cotxes Hyundai disposem d'una garantia de 5 anys sense límit de quilometratge, la qual cosa ens dona una gran fiabilitat a l'hora de tenir algun desperfecte. És un cotxe prou espaiós pel seu petit tamany i 4 adults poden viatjar còmodament. Com a fet important, podem apuntar la seva càmera de visió d'aparcament, que ens és molt útil i quasi fa que no necessitem mirar pels retrovisors per aparcar. I ens dona una seguretat que no tindríem si no disposéssim d'ella. Tenim un cotxe petit, però molt ben aprofitat. I hem finalitzat l'anàlisi d'aquest Hyundai i20 Active. Esperem que us hagi agradat, li doneu un bon like, us subscriviu al canal i ho compartiu. Som Guardians of Cars, conduir és la nostra passió. Lingers after 5